que la persona se sent molt aïllada i se sent incompresa i se sent que els altres no l'entenen. Per tant, se sent sol. La soledat és una de les característiques de la persona que pateix del patiment mental, és la soledat. El procés és primer un aïllament de la malaltia. Quan una persona creu que tot el món està en contra seu, quan una persona creu que li volen fer mal, la solució immediata és aïllar-se. Nosaltres hem conegut gent que s'ha tancat a la seva habitació i s'ha passat molt de temps tancada a l'habitació i fins que no s'ha intervingut d'alguna manera, aquest aïllament té a veure amb la malaltia. Després, a mesura que es va treballant la consciència de malaltia, els problemes que comporta la malaltia, les incapacitats que comporta i el voler començar a treballar amb la comunitat, aquí apareix el segon aïllament, que és el de l'estigma, que és aquell que, jo no vull sortir perquè em diuen que sóc el boig, perquè em diuen que jo puc fer mal, perquè em diuen que puc ser perillós. Aquest és el segon aïllament. Quan una persona s'ha trencat un braç, una cama, té una pedra al fetge o al ronyó, té una malaltia. Però quan se diu que aquesta persona està deprimida o aquesta persona té una esquizofrènia, la majoria de gent pensa que esto es cuento i que con fuerza de voluntad es pot solucionar. Llavors, no és així. I el que puguin entendre que hi ha persones que poden entendre que és una malaltia i que els podem ajudar, és una manera de trencar barreres i de poder donar una connotació positiva.